El Festival Ingràvid ha tancat el seu periple figuerenc amb una festa de més de 12 hores a la Rambla de la ciutat. La 8ª edició ha començat amb l'enlairament de globus de colors amb el lema All you need is hate, tot el que necessites és odi. Una acció de Manoli Mansilla que ha comptat amb la participació d'alguns regidors del consistori. Al llarg de la jornada s'han celebrat una quinzena d'activitats combinades amb exposicions i muntatges, alguns dels quals han format part de la història del festival. Hi ha hagut tallers infantils, una taula rodona sobre les polítiques culturals, sessions de DJs i actuacions de música, dansa i teatre. Haciendo mis ejercicios me ha venido la frase de la exploradora: Everything is happening, todo está sucediendo. Ahora, aquí, todo está sucediendo. Un dels moments més participatius ha estat l'experiència teatral Si sabes lo que hay de la Fundació Collado van Hoestenberg, on s'ha convidat els assistents a ballar els 17 minuts del bolero de Ravel de forma desenfrenada. La música ha allargat el festival fins passada la mitjanit, amb propostes com les de Manu Boada, Els Nens Eutròfics, Miss Q, 13 Magic School i Radio Caset Night. L'Ingràvid buscarà la continuïtat en alguna població de la comarca amb ganes d'oferir propostes d'art contemporani que convidin a la reflexió.